Molt bé, i entrem ara en el tercer bloc de diàleg i aprofitant que tenim a Bea amb nosaltres, volem que ens faci una guia per a l'observació de l'eclipsi del proper 12 d'agost de 2026. La primera pregunta seria, Bea, quins consells ens donaries per a fer aquesta observació d'una forma correcta? Doncs els consells que et donaria és la guia en 3 passos que hem previst al nostre web. En l'apartat de cadascun dels eclipsis, del 2026, 27 i 28, teniu un apartat que li diuen com observar. I bàsicament són 3 passos. Primer, hem de planificar el punt d'observació, des d'on volem veure l'eclipsi. Això va ser molt important si volem veure'l. Segon, hem de tindre una bona protecció ocular perquè anem a observar el sol, no ens podem oblidar d'això. I tercer, hem de gaudir de l'experiència perquè pot ser l'eclipsi de les nostres vides. Anem a aprofundir un poquet més en el punt d'observació. Dóna'ns alguna idea, algun concepte més de com aprofitar, de com elegir bé un punt d'observació. Clar, per què és important triar un punt d'observació? Fins ara hem parlat molt de l'ombra de la lluna, de la franja de totalitat, hem vist diagrames i pensem que perquè la nostra ciutat estiga dins de la franja de totalitat anem a veure l'eclipsi total. Però aquest eclipsi, el del 2026, va ser al voltant de les 8:30 de la vesprada. Què significa? Que el sol ja estarà en el seu camí per amagar-se, estarà molt baixet per l'oest. És possible que si no tenim un lloc molt buidat per a veure el sol, ens perdran l'eclipsi. Aleshores, hem de planificar un lloc d'observació que ens permeta veure un horitzó buidat a l'oest, per tal de tindre una visió del disc solar. Al nostre web hem inclòs algunes informacions pràctiques de com planificar aquesta observació i tenim un enllaç al llistat de llocs recomanats per GeoBea. En la nostra guia de 3 passos s'explica prou bé la problemàtica del punt d'observació. Amb aquestes simulacions que hem fet amb el software Stellarium, veiem quina va ser la inclinació, l'elevació que tinga el Sol en el moment de la totalitat. Així comença la fase de parcialitat, quan la Lluna comença a cobrir el disc solar, i veiem que té lloc en el moment de la vesprada, quan el Sol està caient ja cap a l'oest. El moment de la totalitat, que ací a València tindrà lloc a les 8:32, ahí tenim la corona solar, el Sol estarà amb una elevació menor de 5 graus. Significa que qualsevol obstacle visual ens pot tapar la visió directa del Sol. La mateixa simulació des del mateix lloc, però ficant elements al paisatge, ens dona una idea de quina és la magnitud d'aquesta elevació de 5 graus. Veiem que la línia dels 5 graus, si tenim muntanyes a l'horitzó o tenim edificis, ens pot tapar la visió del Sol. Per a comprovar si un punt d'observació és vàlid per a veure el Sol el dia 12 d'agost a les 8:30 de la vesprada, tenim un altre recurs educatiu que és aquest buscador d'horitzons buidats. Es construeix amb cartolina, teniu les plantilles al nostre web i bàsicament el que recrea és aquesta inclinació de 5 graus. L'hem de ficar en una superfície totalment horitzontal i mirar pels 2 visors. Si a través dels visors veiem el cel, el dia de l'eclipsi veurem el Sol. És important orientar-lo cap a l'oest. Per això tenim l'ajuda d'un eix nord-sud. Respecte a la protecció ocular, aprofitant que tens les ulleres a la mà, quins consells ens has de donar respecte a això? Doncs que el Sol no se l'ha de mirar mai. El Sol és perillós, transmet moltíssima energia. Això ho explicarà millor Andrés Gené en el seu vídeo que ha fet específicament per a la protecció ocular. Aleshores, aquest és el perill que hi ha quan hi ha un eclipsi. Molta gent pensa que el fet de tindre un eclipsi fa que la seva visió siga molt perillosa. No, és el Sol. Normalment mai observem el Sol directament i l'eclipsi no és una excepció. Per a entendre millor en quins moments és més o menys perillós l'eclipsi, hem de saber un poc quina és la seqüència de l'eclipsi. Tot eclipsi total primer comença com a parcial. Aleshores tindrem uns moments en els quals la Lluna anirà cobrint parcialment el Sol.
En aquests moments no podem mirar al sol. Sempre que es veig a la llum del sol, no hem de mirar. A més, quan tenim la parcialitat, quan tenim la lluna parcialment cobrint el sol, a simple vista, sense mirar el disc solar, no veurem cap diferència. La luminositat serà normal. El canvi potent de luminositat té lloc quan arriba la totalitat. La totalitat a València va durar menys d'un minut. Val? Aleshores, és important que mentre hi hagi visió del disc solar, mentre hi hagi, encara que siga el trosset més xicotet de fotosfera visible, tinguem una protecció ocular adequada. Unes ulleres homologades amb la norma ISO 12312/2. Ara bé, quan el sol estiga ocult, caldrà disfrutar de l'experiència. Molt bé. I finalment, últims consells per a gaudir d'aquesta experiència. Doncs pot ser l'eclipsi de les nostres vides, com he dit abans. Aleshores, és important que quan arribi la totalitat, si anem a llevar-se les ulleres, ho fem sense mirar el sol directament, se les llevem i que encara que el disc solar estigui ocult, fem descansos, no estiguem tot el temps mirant. Per què? Perquè en qualsevol moment la totalitat passarà i començarem a veure, encara que siga el fragment, el trosset més xicotet de fotosfera. Si m'acompanyeu, en un momentet vos explicaré aquestes diferents fases, us posaré un vídeo d'un eclipsi solar que va tindre lloc al 2017 i que va gravar un expert en eclipsis, se li diuen Mr. Eclipse, és Fred Despenac, que ja va faltar l'any passat, i es veuen les diferents fases i també no només les fases, sinó com es veu des de la perspectiva de qui no s'ha posat les ulleres i no està observant directament el disc solar, sinó la llum ambient i també la sensació anímica que crea les persones que ho estan vivint. Així anem a veure la seqüència d'un eclipsi total solar que va tindre lloc al 2017 a Wyoming, vist amb filtres solars, com es veuria, per exemple, amb les ulleres de protecció d'eclipsi. Veient la fase de parcialitat, vaig a detindre-lo així, durant les fases de parcialitat, la luminositat ambient és pràcticament la mateixa tot el temps, no es nota cap diferència, però en el moment d'arribar a la totalitat, que és el que anem a veure ara, primer veurem, mireu, això són les perles de Bailey. Té l'efecte visual com d'un collar de perles i bàsicament és el que passa quan els rajos solars passen per les irregularitats de la superfície de la lluna. Això és la porta d'entrada a la totalitat, d'acord? Quan apareixen les perles és que va començar la totalitat. Després de les perles apareix un efecte que li diuen l'anell de diamants, que és que queda l'anell de diamant, és the diamond ring, és que queda només un punt luminós i això ja és l'inici de la totalitat. A la totalitat podem veure la corona, es poden veure les protuberàncies solars i, com he dit, en el del 2026, en el d'agost, durarà 50, no arribarà al minut, la totalitat. La totalitat acaba amb els mateixos fenòmens que hem dit abans, però en ordre invers. Primer l'anell de diamants, després les perles de Bailey i tornem a tindre parcialitat. Aquestes imatges s'han pres amb filtres durant les fases de parcialitat. Les perles i l'anell de diamant s'han fet sense filtres, però estaven emprant instruments òptics, no s'estava mirant directament, molt important. Oh my God! Oh, this is so cool! Oh my God! Second contact 15 Oh my God! 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, Take our 5, glasses off now. 3, 2, Take our glasses off. Oh my God! Look at that! Au! Oh my God! Au! I wasn't prepared for this, Fred. Oh my God! Look at that, right? Isn't that cool? Oh my God! Oh my God!
This gives you a good view of what the twilight of totality looks like. There's a cloud through there, but it's still beautiful, isn't it? Oh my God, this is so strange. Oh, look at these. Wow. 15, Oh my God. Oh. plus 16, Max eclipse in 10 seconds. Oh my God. maximum, Mid eclipse. Oh, max eclipse. 60 seconds to third, Yeah. I see Regulus to the left of the sun. Oh man. 15, 50 seconds left. Oh man. 30, Oh. 25. Oh my God. That. Oh. 20. third contact 15 Oh my seconds, God. It's, 15 seconds. 12, oh, look at that. 10, 9, Oh. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Third contact. Oh. Oh. Oh, look at that. Oh my God. Bé, doncs, amb aquest punt últim tan interessant tanquem la fase de preguntes. Beatriz, de veritat, moltíssimes gràcies per la teua claritat, per ajudar-nos a mirar el cel amb els ulls tan curiosos i, sobretot, la mirada pedagògica que també has oferit. Gràcies a vosaltres per donar-vos aquesta oportunitat. I, bueno, jo espero que gaudiu d'aquesta experiència perquè els eclipsis són una oportunitat única per a meravellar-se, per a tindre experiències que deixen empremta, que generen un aprenentatge significatiu, que connecten el coneixement amb la descoberta i amb les emocions. Que gaudiu i gaudim tots molt d'aquest eclipsi. Gràcies. Gràcies.